Ei, demà a Espècies Protegides ens visiten quatre joves que comparteixen pis. Un d'ells va vestit de Spider-Man i els altres no. I tots quatre beuen cervesa i parlen de les seves coses i les pengen al YouTube. Ah, també canten cançons. ¿Qué coño haces limpiándote la cara con mi toalla de polla, tío? Toallas, toallas. Las hay de todas las tallas. Demà dijous ens visiten Haciendo la Mierda. Si tu perds, no tindràs perdó de Déu. Haciendo la Mierda, demà a Espècies Protegides. Mira't comprar en el spa unas chanclas a lo